Són les 6 del capvespre i el menjador social de Zaqueo preparen i reparteixen les darreres bosses per a la nit de Nadal. Avui, un menú especial. Porcella, que és lo tradicional, amb patata, i pollastre per musulmans, que no volen porc, i a part d'això donem també com un petit entremesos, amb fiambre, que la mal, llagostins, croquetes... Sí, és un poquet especial el menú d'avui, sí. El perfil de les persones que hi acudeixen cada dia a cercar menjar ha canviat amb els anys. Des del seu naixement, els principals usuaris eren drogodependents i sense sostre. Avui dia, però, són centenars els que passen per aquí i molts treballadors que no arriben a final de mes. Treballadors pobres, sí que no els abasta per menjar. Això és el perfil que poden suposar, però nosaltres tampoc no els ho demanem quin perfil tenen. Tengo família i a veces los que paguen no llegan. Una ajuda muy grande, sobre todo a la gente necesitada. Que no tengo, yo me quedo sin trabajo y no tengo trabajo. Yo tengo 62 años y no puedo. No me dan trabajo a ningún lado. I al costat d'aquest menjador social que avui ha repartit el sopar per a més de 250 persones, trobam un contrast de salut amb aquest hotel boutique del centre de Palma, on dormir costa més de 300 euros.